Benvinguts a un nou informatiu del programa Temps d'Església, l'espai audiovisual del Bisbat de Girona. Durant aquest mes, hem tingut la sort de rebre a la nostra diòcesi nombroses personalitats que han impartit diverses conferències i han compartit els seus coneixements i experiències amb el públic gironí. Una d'elles va anar a càrrec d'un dels millors sommeliers del món, Josep Roca, cap de sala del celler de Can Roca, una persona propera i amb una capacitat molt especial per seduir a la gent a l'hora de parlar del que més li apassiona en la seva professió, el vi i el que transmet. Va explicar les estretes relacions entre el vi i la religió el passat 14 de novembre. L'exvicepresident de la Generalitat, Josep Lluís Carod Rovira, va ser un dels conferenciants més esperats del cicle amb motiu dels 500 anys de la Reforma de Luter. El director de la Càtedra sobre Diversitat Social de la Universitat Pompeu Fabra és l'autor del llibre Història del Protestantisme als Països Catalans i va omplir una de les sales de la Casa de Cultura de Girona també el 14 de novembre. D'altra banda, el pare abat de Montserrat, el gironí Josep Maria Soler, també va ser a Girona, on va omplir el 15 de novembre l'Auditori Josep Irla amb la conferència L'art contemporani en la litúrgia després del Concili Vaticà II. Veurem les millors imatges de tot això i algunes coses més, tot seguit al programa d'avui. És Nadal. No tingueu por. Us anuncio una nova que portarà a tot el poble una gran alegria. Déu s'ha fet proper a cada un de nosaltres, a cada dona i home del nostre món. Déu s'ha fet home, un infant que esdevindrà adult, una persona que té nom, Jesús. Déu, l'Omnipotent, s'ha fet feblesa i debilitat humana, un de nosaltres per poder-se comunicar i donar-se a conèixer com el qui ens estima i ens salva. Déu no se'ns dona a conèixer amb la força o la magnificència, sinó per la feblesa d'un infant. Es pot rebutjar un Déu que s'ha fet infant? Demano i desitjo que durant aquests dies escoltem l'anunci joiós dirigit a cadascú de nosaltres. Experimentem la mirada emprenyable de Jesús. Ens sentim acaronats per les seves mans d'infants, valorats en les nostres debilitats, perdonats en les febleses i equivocacions, animats perquè ens descobreix com som estimats, confiats perquè sempre i en els moments més difícils està al nostre costat, esperançats perquè el camí de la vida ens porta cap a ell, cap a viure en plenitud tot allò que somniem. Durant aquests dies, visquem el goig de creure, de fiar-nos de Jesús, el Salvador. S'ha fet petit per dir-te, no em pots rebutjar, em necessites i et necessito. Senyor Jesús, nosaltres venim com els pastors, els pecadors, els malalts, els pobres, els necessitats d'amor, a trobar-vos. Poc us podem oferir. Potser una fe molt freda, un gran amor als béns materials, les ferides que la vida ens ha obert, també la nostra bona voluntat. Així sí, que el nostre Nadal serà feliç. Joiós Nadal! La delegació de l'Apostolat Seglar del Bisbat de Girona va celebrar el passat dissabte 4 de novembre la inauguració del nou curs amb una conferència titulada Ser laics enmig del món, a càrrec del dibuixant malagueny Patxi Velasco, més conegut com a Fano. La trobada que va tenir lloc al Casal Cartanyà de Girona va ajudar a reflexionar sobre la identitat i la missió de cadascú. La trobada va ser amena, divertida i va tenir molta profunditat, alhora que va esperonar els assistents a portar una vida cristiana centrada en Jesús. Des de la seva experiència, Fano va donar un altre punt de vista per transmetre el missatge cristià als més menuts, i ho va fer amb dibuixos que van sorprendre a tothom i d'una manera molt amena que els assistents van agrair. Mestre, pare de família i cristià, Patxi Velasco va parlar sobre la identitat.
Lo que hemos estado hablando sobre todo es cómo ser laico en el mundo y que lo primero y principal es saber quiénes somos. Y nosotros somos los que nos hemos encontrado con alguien que se llama Jesús de Nazaret, y como somos de Jesús que es Cristo, somos cristianos. Entonces, ir más allá de eso, de los valores, de los valores, de los valores, y que los valores son necesarios, pues sobre todo lo necesario es el encuentro con alguien que es Jesús de Nazaret, que nos habita, que nos quiere, que nos acompaña. El sentit de l'humor, irrenunciable per a Fano, va presidir una conferència original i molt educativa. Los niños son gente sencilla y los adultos somos sencillos también. Y el mensaje es sencillo y claro, ¿no? Y Dios es amor, pero también es humor. Entonces yo creo que hay buena sintonía y ver que la buena noticia, cuando uno te da una buena noticia, se alegra. Entonces no puede uno dar una buena noticia si no lo hace alegre, ¿no? Primero porque la ha recibido y por eso la comparte. A través del dibuix, Fano arriba als més joves sempre que fa una de les seves classes a xerrades. Yo era profesor de religión en un colegio de gitano, un ambiente marginal, mucho analfabetismo. Entonces, la iglesia ha sido sabia y siempre ha tenido vidriera y maneras sencillas de explicar las cosas. Entonces, los dibujos son mil palabras, ¿no? Una imagen vale mil palabras, entonces cada dibujo son mil palabras, y no puedes decir mucho con los dibujos. Per cloure l'acte, el bisbe Francesc va agrair al dibuixant la seva presència a l'acte i va assegurar que no només s'havia escoltat un mestre, sinó un testimoni. Un dels millors sommeliers del món, Josep Roca, cap de sala del celler de Can Roca, és també una persona propera i amb una capacitat molt especial per seduir a la gent a l'hora de parlar del que més li apassiona en la seva professió, el vi i el que transmet. Els Manaies de Sant Daniel han organitzat un cicle de conferències on una de les sessions del passat mes de novembre va anar a càrrec precisament de Roca, per tal que desenvolupés la xerrada amb monestirs i vins. Un viatge en el temps que demostra que al llarg de la història vi i religió han anat molt lligats en diferents aspectes. Tal i com el mateix sommelier explica, aquests dos conceptes tenen a veure amb espiritualitat, amb misticisme, amb aplecs de cultura que s'han trobat al llarg de la història des de fa molts i molts anys. Des de diferents religions, i en aquest cas des del desert, des d'Egipte, en el que hi ha una vinculació espiritual i vinculada al món d'interpretar la natura a partir del raïm, a tot aquest recorregut que podem veure fins a l'actualitat, no? En el que hem anat veient com els monjos i com des de la religió s'ha anat fent un pòsit de coneixement i s'ha anat divulgant aquesta història, que és una història avui de tots. Tota aquesta relació entre vi i església va ser explicada molt didàcticament per Roca a tots els assistents, que ja coneixien el seu encant habitual a l'hora d'explicar-se i expressar el que un determinat vi transmet o significa. Bé, el vi és un suc de fruita fermentat que només amb això doncs, seria una beguda que podríem veure com la beguda més higiènica de totes. Al darrere d'aquesta facilitat de fermentar d'un suc de fruita com el raïm s'hi aboca tot un treball de reconeixement, d'intel·lectualitat i d'una certa espiritualitat que ha anat lligada al llarg de la història, no? I en aquest cas aquesta idea símil de sang, del vi fa sang i del sang de Crist, que ens arriba per compartir i que arriba doncs, per mesurar un apropament cap a la vida d'espiritualitat, doncs, fa que el vi tingui aquesta capacitat, no?, de seducció des del gust, però també des dels símbols. Un viatge al llarg de la història i una manera de conèixer com el vi ha estat molt protagonista en el dia a dia de la religió com a un punt d'espiritualitat i un element de seducció que Josep Roca es va encarregar de transmetre als assistents de la millor manera possible. La Fundació Cor de Maria Sant Josep de Sant Feliu de Guíxols va celebrar l'acte d'inauguració del 125è aniversari del Col·legi Sant Josep amb una conferència al Teatre Auditori Municipal Narcís Masferrer, a càrrec de Juanjo Fernández, sota el títol En Berra de Respecte. Un centenar de persones hi van assistir. I és que l'Escola Cor de Maria ja fa 5 anys que ofereix una xerrada a cada trimestre del curs destinada a tota la comunitat educativa i a tot el municipi en general, en una iniciativa d'interès per a pares i mares. La gent que vingui avui aquí doncs, buscarà escoltar en Juanjo, que és una persona que sempre fa unes xerrades molt interessants i a més des d'un punt de vista molt amè, no? I amb un to així molt amical.
però a més doncs, ens agradaria que també puguin escoltar una mica els parlaments que faran les autoritats inaugurant, no?, dient hola als actes de celebració del 125 aniversari. I és que en aquesta conferència hi van assistir, entre d'altres, l'alcalde del municipi, Carles Motes, i el bisbe de Girona, Monsenyor Francesc Pardo, els quals van destacar el gran paper de l'escola durant els seus 125 anys d'història al municipi. 125 anys d'educació, 125 anys d'ensenyament, 125 anys d'esforç, 125 anys en els quals moltes generacions aquí han crescut, han madurat, s'han fet grans, s'han fet una personalitat i per això cal celebrar. Que jo com a exalumne doncs tinc una certa predilecció i una debilitat, no?, pel Col·legi Sant Josep i tota la quantitat de mestres i la feina que es fa en aquest col·legi, que la veritat com a ciutat ens sentim molt orgullosos, i com a exalumne encara tinc un motiu més d'alegria que vull transmetre la felicitat i la congratulació a totes les mestres que veig que estan per aquí, que estan arribant totes, i la veritat és que és una alegria important. Col·legi Sant Josep era una escola que era originàriament era dels germans de les escoles cristianes de La Salle, i llavors va passar a ser escola diocesana. Els 125 anys en aquest moment forma part de la Fundació Cor de Maria Sant Josep, perquè ens vàrem ajuntar amb l'escola Cor de Maria fa ara 14 anys. Llavors, el que estem celebrant aquí és l'edifici Sant Josep, doncs, que fa 125 anys. Pel que fa a la conferència, Juanjo Fernández va posar sobre la taula el delicat tema de l'assetjament escolar, conegut com a bullying, i també com assentar bé les bases per tal d'acabar amb aquest greu problema que és present a les nostres escoles. Avui parlarem de què és possible viure amb més de respecte, és a dir, de conviure amb la gent i desmuntar l'assetjament, el que sovint coneixem com bullying. Parlarem de quatre C's, parlarem de la importància de conèixer els nostres fills, de comunicar-nos amb ells, de la importància de ser coherents i de comprometre'ns fins al final en aquesta lluita a favor del respecte. D'una manera molt amena, posant un toc d'humor, però tractant sempre amb delicadesa i serietat un tema tan delicat, Fernández va aconseguir fer arribar el seu missatge i transmetre algunes bases per lluitar contra el bullying i, sobretot, evitar que els qui el practiquen ho tornin a fer i també ajudar els qui el pateixen o l'han patit. El cicle de conferències que s'ha organitzat en motiu dels 500 anys de la Reforma Protestant va portar aquest novembre fins a la ciutat de Girona a l'exvicepresident de la Generalitat de Catalunya, el també escriptor Josep Lluís Carod Rovira, que va pronunciar la conferència La presència protestant als Països Catalans. El director de la Càtedra sobre Diversitat Social de la Universitat Pompeu Fabra és també l'autor del llibre Història del protestantisme als Països Catalans, i va omplir una de les sales de la Casa de Cultura de Girona. Fins ara, la resta de conferenciants del cicle organitzat per Justícia i Pau, els Amics de la UNESCO, i per la Delegació de Diàleg Interreligiós del Bisbat de Girona, havien centrat les seves xerrades en la figura de Luter i en els moviments de dissidència cristiana abans de la Reforma. Així que la de Carod Rovira va ser una de les conferències més esperades de tot el cicle per a la proximitat de la temàtica. Jo aniré explicant quina va ser la presència del protestantisme al segle XVI, al segle XVII, les aportacions que hi ha al segle XVIII, doncs començaven a haver-hi traduccions d'escriptures al català per part dels protestants, la gran aportació que fa el protestantisme a la cultura catalana al segle XIX, quan es tradueix el Nou Testament al català, i ja des de finals del segle XIX, doncs com les diverses branques del protestantisme arriben aquí i s'hi instal·len i són presents fins al dia d'avui. En el cas concret de les comarques de Girona, el territori de més importància i de més tradició dins del protestantisme és Figueres i el conjunt de l'Empordà en general. La commemoració internacional dels 500 anys de l'inici de la Reforma Protestant feta per Martí Luter el 1517 és el moment adequat perquè es disposi d'una obra com aquesta, Història del protestantisme als Països Catalans, que és la primera obra d'aquestes característiques. I és que la Reforma va ser el primer moviment de masses antijeràrquic de tota Europa i va comportar un canvi històric a tot el món occidental, no només religiós,
sinó també polític, econòmic, cultural i lingüístic. Si bé no va arrelar aquí al començament, avui dia és la segona confessió religiosa amb prop d'un miler de centres de culte, socials, educatius i de lleure, i més d'un centenar de publicacions des del 1869 fins ara. L'obra és capdavantera en aquest camp, tant pel tema estudiat com per l'àmbit territorial objecte de la recerca. El públic, que va omplir de gom a gom l'espai de la Casa de Cultura, va poder-lo gaudir de la mà del seu autor. L'Església no té un estil artístic propi, els ha admès tots. I això ha generat un tresor que cal conservar. Aquesta afirmació la va assenyalar el dimecres 15 de novembre el pare abat de Montserrat, el gironí Josep Maria Soler, en la conferència L'art contemporani en la litúrgia després del Concili Vaticà II, que va pronunciar a l'Auditori Josep Irla de Girona en el marc de l'any Fita, que se celebra en motiu dels 90 anys de l'artista Domènec Fita. L'acte va comptar amb la presència del bisbe de Girona, Monsenyor Francesc Pardo, el director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat, Francesc Ten, i el mateix Fita, acompanyat per la seva esposa, entre d'altres autoritats. Va presentar l'acte el comissari de l'any Fita, Quim Bové, que es va referir als orígens i vivències gironines de l'abat montserratí. Precisament amb aquest mateix referent, el pare Josep Maria Soler va fer memòria del debat que va generar a nivell de la seva família el Pas Jesús davant Pilat, realitzat per Fita en un encàrrec de la confraria de Jesús crucificat, com també havia fet amb la imatge de Maria de l'Església dels Claretians. Seguidament va fer un recorregut històric i evocador de les representacions artístiques, des de la senzillesa de les que tenim a les catacumbes, per anar progressant i incorporar a la pròpia figura de Jesús amb la del pare representat per un ancià o el colom de l'Esperit Sant. Soler va explicar que la societat que correspon a l'etapa del romànic, amb un gruix d'analfabetisme, va accentuar les representacions plàstiques que progressivament s'allunyaven de la litúrgia, que podríem dir que culmina amb l'esclat del barroc. El Concili Vaticà II va intentar el retorn a les fonts i també es va referir als missatges dels papes Sant Joan XXIII i Pau VI, adreçats als artistes. En la part final de la conferència va plantejar una vella qüestió. És lícit representar la imatge de Déu? Per respondre que si a Déu se l'ha d'adorar, les imatges s'han de venerar. La catedral de Girona és un dels emblemes més significatius de la ciutat. És, per excel·lència, l'edifici més important del casc antic. Aixecada entre els segles XI i XVIII, es configura a partir d'un conjunt de murs i espais d'estils diferents, des del romànic del claustre i la torre de Carlemany, fins al barroc de la façana i l'escalinata. Situada estratègicament al nucli central de la ciutat antiga, conegut com la Força Vella, coincideix amb el traçat urbà de Gironda, assentament d'època romana, del qual encara romanen mostres de muralla a l'actual plaça de la catedral. El més singular de la catedral és la gran nau gòtica, de 23 metres d'amplària, que és alhora la nau més ampla del món de qualsevol estil, llevat del de la Basílica de Sant Pere del Vaticà, que fa 25 metres. Precisament aquesta nau i la seva història van ser els eixos centrals d'una nova visita guiada organitzada per Catalonia Sacra. El 2016 es va celebrar que fa 600 anys que es va acordar l'ampliació per construir una única nau en lloc de les tres habituals. Una decisió que va ser molt atrevida i que va acabar fins i tot amb el suïcidi del seu arquitecte, que tenia por que s'ensorrés durant o després de les obres. La gran estructura del seu orgue fa que la seva magnitud es vegi una mica interrompuda, però tot i així, la nau és imponent i no deixa indiferent a ningú.
Durant la visita guiada organitzada per Catalunya Sacra, el guia va explicar als assistents, prop d'una vintena de persones, detalls i anècdotes, i va fer un repàs al llarg de la història de la catedral, centrant-se en el seu gran atractiu i en la seva marca d'identitat, aquesta nau gòtica. Pel que fa als detalls i curiositats, molts dels quals van ser explicats durant la visita, cal dir que l'interior de la nau gòtica de la catedral acull un important conjunt de mobiliari litúrgic romànic i gòtic, amb peces com la cadira de Carlemany, el retaule de Pere Bernès o el magnífic baldaquí d'argent, que conforma una de les peces d'orfebreria més espectaculars de tota la diòcesi. La cadira de Carlemany és una càtedra episcopal del segle XI. Catalunya Sacra seguirà organitzant visites guiades a diferents temples del país, amb l'objectiu de donar a conèixer el patrimoni i la seva història d'una manera amena i enfocada a la gent que potser ja havia visitat les seves esglésies, però que mai havia tingut l'oportunitat d'escoltar de la mà d'una persona que ho coneix molt bé totes les interioritats i els detalls de la història d'aquests edificis. Per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamus.